trobem a la Mussara, poble de la comarca del Baix Camp. A la dècada dels 60, un cop s'annexiona amb el poble veí de Vilaplana, es converteix en poble fantasma. Les seves pedres guarden mil històries, misteris que a dia d'avui no deixen indiferent a ningú. Diferents fets s'otorguen a aquesta terra envoltada en moltes ocasions d'una densa boira. Una de les conseqüències és l'alteració espai-temps, on tal vegada un minut esdevé una hora. Psicofonies, aparicions fantasmals, ovnis, anomalies magnètiques, efecte de la sugestió o fets reals. Grups d'investigació s'ocupen d'indagar en el misteri, anant més enllà de la realitat i buscant una explicació. Marc Líndez pertany als Amics del Misteri. Som un grup d'amics que ens dediquem a buscar informació per internet. Busquem els pobles abandonats de la comarca de Tarragona, de la comarca de Baix Camp i el Camp, i el que intentem fer és buscar informació i les llegendes que es comenten dels pobles. Intentem buscar el misteri més que res per la nit, que sol ser l'hora que més misteri hi ha a tot arreu. Nosaltres no arribarem a cap conclusió si tot és veritat o és mentida. Potser només són mentides que, de tant repetir-les, es converteixen en realitat. Santi! Santi!